L'altre dia vaig anar a veure Àngels Amèrica i tenia la intenció de fer un vídeo comentant l'obra, però penso que hi ha hagut un fet que ha passat realment fa molt poc, que és molt més necessari comentar abans que l'obra de teatre. Aquest fet ha estat la polèmica que ha sortit fa molt poc sobre aquesta obra de teatre i en concret sobre un personatge que surt a Àngels Amèrica, el qual explícitament es diu en el text que ha de ser negre, però contràriament el fa un actor blanc. Realment en aquest vídeo no pretenc donar la meva opinió ni res per l'estil, intento donar una miqueta més de veu a un tema que ha passat i que crec que a ple 2018 és bastant preocupant. Tot va començar, si no vaig malament, fa cosa d'un any, quan s'estava parlant d'aquesta obra d'Àngels Amèrica, la qual s'està fent ara mateix al Teatre Lliure de Montjuïc, amb direcció de David Selves i actors de la Companyia Lliure i altres, com per exemple Pere Arquilloé. Toni Kushner, que és l'escriptor d'aquesta obra de teatre, escriu explícitament que hi ha un actor, Belize, que ha de ser negre. Tot i així, David Selves, en fer l'obra de teatre, va decidir i va voler que aquest paper el fes Quim Ávila. Jo suposo, i això no ho he llegit enlloc i és bàsicament una pura intuïció meva, que aquest paper se li va donar a Quim Ávila perquè quadrava molt amb papers que havia fet anteriorment a la companyia, com a Nit de Reis, que va fer de bufó, i quadrava bastant amb el paper que fa Àngels Amèrica en Belize, així que suposo que dins la companyia, ja que tenia el conveni de fer aquesta obra amb la companyia, va decidir que Quim Ávila seria el millor actor per fer aquest personatge. En aquest punt, Quim Ávila, una miqueta descontent amb la tria de David Selves, o digueu-li descontent, digueu-li incòmode, segons diu l'Associació d'Actors i Actrius Negres de Barcelona, a la qual ell es va adreçar, concretament es va adreçar a diferents actrius d'aquesta associació, va comentar que no estava molt a gust de fer un personatge que en teoria hauria de ser negre sent ell blanc. Des d'aquesta associació se li va comentar que el millor seria parlar amb el director, comentar-li i fer una cosa normal, com segons ell seria fer un càsting per agafar un actor negre, que és el que creuen que pertany a aquest personatge. Tot i així, els mesos van anar passant, no es van anar dient res i Quim Ávila ha acabat fent el personatge de Belize dins de l'obra Àngels Amèrica. Arribats a aquest punt i tot just estrenada aquesta obra de teatre, apareix a YouTube una carta oberta de l'Associació d'Actors i Actrius Negres de Barcelona queixant-se del que ha passat al Teatre Lliure, concretament amb la Companyia Lliure, concretament amb aquesta obra de teatre Àngels Amèrica, on un actor blanc ha acabat fent un personatge que era explícitament negre. La setmana passada, la Companyia Jove del Teatre Lliure estrenava Àngels Amèrica de Toni Kushner, dirigida per David Selves. Avui, les actrius i actors racialitzats de Barcelona ens sentim una mica més invisibilitzats que ahir, i ara us expliquem el perquè. En l'obra original de Kushner, entre el seu repartiment hi ha un personatge que es diu Belize. En la descripció del personatge es diu que és un home negre, obertament gai, a qui li agrada transvestir-se i que també treballa com a infermer. És extremadament liberal a la seva política, però en part degut a la seva identitat racial, Belize sembla més preocupat per les realitats del dia a dia. Tot just he explicat aquest conflicte, que és bàsicament l'inici de tot el que està passant aquests dies, parlem de les respostes que s'han rebut a partir d'aquest comunicat, no només per part de David Selves, que ha penjat 2 tuits que ara us comentaré, sinó que també parlarem una miqueta de les crítiques que s'ha rebut sobre aquest tema a partir de les xarxes socials, a partir dels mitjans digitals. El primer tuit de David Selves, que el tinc aquí al mòbil i us el deixaré, suposo que per la pantalla, bàsicament intenta explicitar que a les dues parts de l'obra de teatre, com David Selves diu al tuit, s'explicita que aquest actor hauria de ser negre, malauradament no hi ha cap actor negre a la companyia i que intentaran treballar perquè això no torni a passar. Això surt en una pantalla gran, s'explica tot això amb lletres, tota l'obra es para, tots els actors es paren mirant a la pantalla i el públic aplaudeix. Després d'aquest retret de Selves segueix parlant i diu: per altra banda, molaria parlar amb els teatres públics i privats per fer que en tots els càstings fos obligatori la presència d'actors i actrius racialitzats. Només així aconseguiríem que deixéssiu de fer només personatges racialitzats, que és el que s'hauria d'aspirar. A tot això, una de les actrius que feia el comunicat defensava que com havien d'entrar dins el món del teatre per fer qualsevol paper si no podien ni entrar per fer un personatge racialitzat. Llavors, davant de tot aquest dilema que ens trobem, a mi m'agradaria plantejar 3 preguntes, que és, i ho deia l'altre dia en un programa de TV3, que no recordo el nom, si una persona negra, una persona trans o una persona homosexual feia millor el paper de negre, trans, homosexual que una persona que no era ni negra, ni trans, ni homosexual. I aquí entraríem en el tema de l'ofici de l'actor i si l'actor realment està fent un paper per allunyar-se de qui és ell o si les vivències personals t'ajuden a poder fer millor un paper, que serien com les dues cares de la moneda
d'aquest conflicte en el qual hi ha diverses opinions al respecte. La segona pregunta, que aniria molt lligada a un dels temes que s'ha comentat per Twitter, que us deixaré els tuits que m'han fet reflexionar sobre això aquí, i és fins a quin punt ens parem a pensar sobre el racisme, sobre l'homofòbia o sobre la transfòbia que es viu sobre els escenaris, perquè realment fa falta que el col·lectiu d'actors i actrius negres de Barcelona surti i faci un comunicat perquè ens parem a qüestionar-nos si la societat està anant bé sobre un escenari. Vull dir, realment fa falta plantejar-nos el tema del racisme només quan trobem un actor blanc fent de negre sobre l'escenari? Realment creiem que ho estem fent tot bé, fora d'aquests dilemes? O si mirem els escenaris veiem menys actors negres que dones? I quants debats hi ha sobre quantes dones hi ha a l'escenari o darrere dels escenaris? I quants debats hi ha sobre quants actors negres hi ha dalt o fora de l'escenari? I per últim volia plantejar fins a quin punt el conflicte que hi ha hagut a Àngels Amèrica és menys racista que el fet de que en una mateixa temporada d'un teatre no hi hagi ni un actor negre. Potser no estem tan conscienciats del que està passant actualment en la nostra societat com ens pensàvem i potser ens creiem que som els putos amos sense ser-ho. Així que, no sé, us animo a reflexionar sobre tot el que ha estat passant, sobre si el teatre realment és un espai idíl·lic on tots els col·lectius hi estan inclosos, que ja us puc assegurar que no, perquè no només passa amb els col·lectius racialitzats, sinó també, com he comentat abans, passa amb la gent discapacitada. Així que, no sé, potser ens hauríem de començar a plantejar si la cultura és tan oberta de ment com realment creiem o com realment ens agradaria que fos. No sé, com sempre us demanaré que em deixeu la vostra opinió aquí baix als comentaris. No vull que feu difusió aquest vídeo, vull que feu difusió el vídeo que hi ha aquí baix, el vídeo del col·lectiu d'actors i actrius negres de Barcelona on denuncien tot aquest problema. I crec que és molt important donar suport a aquesta causa. M'agradaria donar suport i enviar des d'aquí tot el meu recolzament als actors i actrius que intenten fer-se un lloc en el món de la cultura i que malauradament no poden, pel racisme que s'hi viu i pel racisme que actualment seguim creant i en seguim sent còmplices la gent blanca dins del món de la cultura i especialment en aquest cas dins el món del teatre.